Continuem amb aquest veu de dona a Rubí. Ara en la taula sobre salut i llengua. La paraula androcentrisme la defineix el diccionari com la visió del món i de la cultura centrada en el punt de vista masculí. Tot seguit veurem com s'ha desenvolupat aquest punt de vista en dos àmbits, la salut i la llengua. La Soledad Domínguez tornarà ara a l'escenari molt ben acompanyada. Tot teu, Soli. Gràcies, Cris. Bueno, ens queda superar el llistó de la conversa que hem tingut abans, que no serà fàcil. Us presento a les nostres tres convidades, citant algunes paraules. És una superstició pensar que si canviem el llenguatge canviarem el món. El procés ha de ser a la inversa. Això no són paraules meves, són paraules de la Carme Junyent, que és professora de la Facultat de Filologia i de Comunicació de la Universitat de Barcelona i autora, entre d'altres, d'un llibre que es diu Som dones, som lingüistes, som moltes i diem prou. Carme, molt bona tarda i gràcies. Bona tarda, gràcies a vosaltres. Per parlar de salut i gènere, perquè volem que sigui una taula transversal en la que toquem moltes coses, ens acompanya l'Esperanza Aguilar. Hola, Esperanza. Hola. Ella és llicenciada en Infermeria per la Universitat de Barcelona, especialitzada en promoció de la salut, en perspectiva de gènere i també en polítiques d'igualtat. I per relligar aquestes dues coses, la llengua, la salut, doncs hem convidat també a la Gràcia Pérez. Ella és escriptora, és presidenta i animadora des de fa 13 anys d'un club de lectura que es fa aquí a Rubí, a la biblioteca Mestre Martí Tauler, un club de lectura que es diu Veus de Dona. Gràcies també per ser amb nosaltres. Bona tarda. Doncs us ho he explicat abans de sortir a l'escenari, el que intentarem és que això sigui una conversa a quatre i per tant us convido a que participeu i que digueu la vostra en el moment que considereu oportú. Carme, sí que voldria començar amb tu perquè tu tens unes idees molt clares sobre el llenguatge inclusiu, sobre si hem de dir benvinguts homes i dones, benvinguts assistents i assistentes. El llenguatge és masclista? Bé, això que tinc idees clares, no sé si és així, és que sóc lingüista i potser això és un defecte i em fa veure les coses d'una altra manera. No, la llengua no és masclista. El que és masclista és la societat i la llengua ho expressa. I en la mesura que ho expressa, això ho podem canviar. El que passa que fa molts anys, perquè això va començar als anys 70, que estem intentant canviar la llengua pensant-nos que és masclista i és on ens hem equivocat. O sigui, hem de canviar nosaltres i la llengua ja canviarà. Però vostè defensa fins i tot que aquest canvi, aquest intent que fem tots de pensar que som més inclusius, parlar d'homes i dones, de persones acadèmiques, de persones que es dediquen a la medicina, que pot tenir un efecte pervers, que al final pot ser una manera encara de marginar i de discriminar, no? Per què? Perquè, clar, tal com funciona la llengua, quan nosaltres diem els catalans, les catalanes estem incloses. Si suposem que no, és que estem suposant que les catalanes són una categoria diferent dels catalans. I per tant, és una forma de discriminació. De fet, jo l'únic efecte que he vist que tinguin aquestes propostes de canviar la llengua és que les nenes s'autoexclouen. És a dir, a mi, quan jo era petita, si em deien aquest joc és per nens, jo hi jugava. O sigui, aquesta pel·lícula és per nens, jo l'anava a veure. Ara, quan tu dius que una cosa és per nens, les nenes et diuen, i per nenes no. I clar, és aquest sentiment de que hi ha una cosa pels nens i una altra per les nenes. Per tant, vaja, és que jo crec que ja s'ha demostrat prou que aquí ens hem equivocat, el que passa que dubto molt que hi hagi algú que tingui el valor de rectificar. La gramàtica l'han marcat homes només? La gramàtica és un exemple del heteropatriarcat que sí que es nota en altres camps? Què més voldrien els homes que tenir tant poder com per inventar-se una gramàtica? La gramàtica està predeterminada, la fem entre tots, no se l'inventen els acadèmics, no se l'inventa ningú, la fem nosaltres i segueix les seves pròpies regles que nosaltres afortunadament no controlem. Si la lingüística pot afirmar amb tota seguretat que no hi ha llengües millors que d'altres, que no hi ha llengües més desenvolupades que d'altres
és perquè no la controlem, perquè no controlem les llengües. Si les controléssim, ja n'hi hauria de més riques i més pobres, que és el que hem fet contínuament tota la història de la humanitat. Però la llengua té aquest poder i s'escapa d'això. Per això, clar, quan es fan aquestes interpretacions i es fa aquest regal a l'heteropatriarcat, el que és més masclista de tot plegat és haver anomenat masculí a un gènere i femení a un altre. Quan, de fet, la pràctica quotidiana ens mostra que això no té cap sentit. Quan diem la hiena és un animal en perill d'extinció, suposo que tots pensem que són mascles i femelles els que estan en perill, no només les femelles. Això ho fem contínuament i, en canvi, no actuem en conseqüència. És a dir, ens creiem que el masculí és pels homes i el femení per les dones. No sé què més puc fer per desfer aquest malentès. Potser una part del malentès deriva de que en altres camps, Esperanza, aquí, t'interpel·lo a tu, en altres camps sí que ha passat, que la versió masculina és la que ha marcat, no?, la realitat, el diagnòstic. Per què ha passat això en el camp de la medicina? Bueno, em fas una pregunta molt interessant, però que seria molt llarg de contestar un per què, no? Però el que sí que us puc dir és que a les facultats de medicina, ara per ara, s'estudia el cos de l'home i el que és bo per l'home es trasllada al cos de la dona, i això no sempre és així, i a més té conseqüències. Posaré un parell d'exemples de la problemàtica que hi ha en relació a les malalties cardiovasculars, que és la primera causa de mort de les dones, i en concret amb l'infart, els diferents símptomes que dona. Vull dir, la majoria de la població coneixem el dolor al pit, intens, braç esquerre, mandíbula, etc., com un símptoma clar d'infart miocardi, però en la majoria de les dones que pateixen infart això no és així, sinó que hi ha una sintomatologia més difusa, que es diu, és a dir, que és menys concreta, menys aparatosa, com si fos un tall de digestió, perquè hi ha mareig i hi ha dolor, però no necessàriament puja la mandíbula ni el braç esquerre. Per tant, la dona que ho està patint no sap que està tenint un infart i no va a l'hospital, i en la majoria dels casos, quan arriba a l'hospital, no se li diagnostica d'entrada un infart de miocardi. Vull dir que això hi ha recerca que estadístiques que comproven que això és així. Per tant, caldria que això estigués al currículum, d'acord? I després, molt ràpidament, un altre exemple molt clar és que el sistema reproductiu femení, tot el que seria el cicle menstrual sa, no s'ha investigat mai. Estem al segle XXI, però continua sense investigar-se. En relació al sistema reproductiu femení, el que més s'ha investigat és la menstruació en el sentit de com controlar-la, no? Inclús hi ha un moviment potent dintre de ginecologia, ara parlo a nivell de l'estat espanyol, internacional, que està per abolir-la. Vull dir, hi ha una tendència, una escola que vol medicar criatures petites de menys de 12 anys perquè ja no tinguin mai la regla, i això vol dir hormonar-les de per vida. Vale? Amb quin objectiu? Pues que no tinguin la regla, perquè la regla encara es veu com una lacra espantosa, com un pes, com, bueno, ens fa inferiors, no? Aquest pensament de que ens dificulta tenir una vida normal, seria, no? Que, llavors, en fi, això que tu em parles, com es canviaria? Bueno, doncs amb molta recerca. I després, si vols... Sí, ara t'anava a dir, perquè això que m'estàs explicant em confirma, abans t'he dit, escolta, he llegit un titular aquesta setmana, que no sé si és veritat, el titular diu que està més estudiada la superfície de Mart o el fons més abissal del mar que la vagina de les dones. Sí, sí, segur, segur. Això té a veure amb que els homes feien la medicina, sí, i no els interessava? També hi ha corrents fantàstiques que estan investigant, entre cometes, sobre el desig femení per donar-nos una Viagra femenina,
però que quan estudies aquest tipus de recerques estan molt allunyades de la realitat, perquè vull dir, el mecanisme és molt diferent en homes i dones, no? I amb aquesta Viagra femenina s'obvia el desig, que seria el motor, no? Com t'erotitzes, en fi, que no vull ara entrar en més detalls en aquest sentit, però que sí que el cos de la dona està molt, molt poc investigat en moltes rames diferents. L'origen d'aquest problema o d'aquesta situació es pot explicar, no? Teníem homes fent medicina, però ara fa molts anys que els hospitals estan plens. Però pel fet de ser... perdona que... No, endavant. Pel fet de ser dona no vol dir que tu tinguis aquesta visió. Jo recordo que era en la dècada dels 90, quan començo a trobar el grup, no? Aquesta entitat del Capretany o el CAPS, on trobo més professionals, homes i dones, que es fan preguntes que a la facultat no s'han resolt, i vaig tenir la sensació d'obrir una finestra. És a dir, quan tu et planteges la salut des de la perspectiva que homes i dones som iguals en algunes coses i diferent en unes altres, no només per l'aspecte biològic i psíquic, sinó també sociocultural, no? Quines creences hi ha a la nostra societat, quins valors, quines condicions tinc de vida, no? I de treball, quina pensió tinc després, perquè el treball que he fet, totes aquestes diferències que coneixem a nivell social, això té un impacte en salut. Doncs quan tu comences a fer-te preguntes i a buscar i a llegir, és com que s'obre una finestra. Vale? Llavors, anant al principi de la pregunta que tu em feies del per què, abans de venir, bueno, que m'he repassat el llibre de la Carme Batge, ella recull a l'inici uns petits apunts d'on ve aquesta visió amb un biaix, no? A l'època de l'antiguitat, a l'època dels grecs, Hipòcrates, que era el pare de la medicina actual, era un home d'un prestigi que tenia, bueno, pues un reconeixement a la seva societat, i ell era difusor de la idea de que en l'aspecte reproductiu la llavor femenina i la llavor masculina tenien el mateix poder i el mateix pes. Però no van passar masses anys que va ser substituït per Aristòtel, que ell defensava la inferioritat de la dona. Vull dir que la dona era un ésser inferior. De fet, ell deia, inclús va arribar a dir, que era un error de la natura. Quan naixia una nena és que la natura s'havia equivocat. Mm-hmm. D'acord? I això, que estem parlant d'abans de Crist, l'any 1900, Moebius, que era un metge alemany també de prestigi internacional, va escriure un llibre que es deia, si no m'equivoco, La inferioritat mental de la dona, on continuava afirmant pues, que érem éssers inferiors, any 1900. Llavors, hi ha ciències que estan sesgades, i la medicina, les ciències mèdiques, medicina, infermeria, en fi, tot el que seria la branca mèdica. No sé si la venjança de les dones, que ens prenem així sense demanar permís, és que estadísticament vivim més que els homes, entre altres coses perquè cuidem altres aspectes de la nostra salut, com per exemple el nostre benestar emocional, i aquí introdueixo en la conversa... Perdó, només una cosa. Corregeix-me, que he dit malament. No, ho has dit perfecte, però hi ha un matís molt important. Les dones vivim més anys, però amb qualitat de vida menys. D'acord? Perquè els homes tenen malalties agudes que els acaben matant abans, nosaltres tenim malalties cròniques que no ens maten, però tampoc no ens deixen viure. Les estadístiques ja fa molts anys que demostren que si tu analitzes qualitat de vida, vol dir autonomia. Fins a quin punt tu pots fer la teva vida quotidiana, no? Doncs les dones tenim incapacitats, que moltes vegades són malalties que ni tan sols et permeten tenir un certificat de discapacitat, però no et permeten tenir la vida. Només volia apuntar això perquè és important, perquè ens diuen, de què us queixeu si ja viviu més? No, però amb quina qualitat de vida, no? Uh-huh. Un dels refugis que tenim, diguem-ne, per continuar gaudint de la vida, de vegades, malgrat les limitacions que poden condicionar-la,
és la literatura, i aquí dono entrada a la conversa, a la Gràcia. Parla'ns del teu club de lectura. La Carme estarà molt contenta perquè a la web de l'Ajuntament de Rubí expliquen que llegeixen i comenten obres de diferents autors. No diuen autors i autores, sinó obres de diferents autors. Mica en mica. Com funciona aquest club de lectura? Es que no sé si ni hablar, porque escucharlas es un lujo, porque estoy aprendiendo muchísimo. Pues mi club de lectura es un club dinámico, es un club donde se comparte todos. Tenemos dos líneas, somos 44 mujeres, conmigo 45. Y la verdad que creo que el éxito del club es precisamente eso, el poder hablar con libertad de cualquier tema, el poder compartirlo y después los valores tan importantes que tiene la vida, que es el respeto, la tolerancia y el compañerismo, ¿no? Y creo que son valores imprescindibles para la vida cotidiana y en el club los tenemos. Y la verdad es que no lo pasamos muy bien. Es que, ¿qué os voy a decir? Leemos autores, leemos autoras, leemos novela. Ahora nos hemos leído una novela que era más periodística que novelada. Leemos ensayo, leemos de todo un poco y lo disfrutamos mucho. Y luego compartimos las impresiones. Donde no llega una, llega otra. A nivel emocional es muy positivo. Es muy positivo porque es un sitio donde sabes que lo que tú vas a decir te lo van a respetar. Donde si tú tienes un día malo y precisamente las lecturas lo que hacen es provocar emociones, para eso escribimos los escritores, sabes que si tú te derrumbas porque en ese momento lo que estás leyendo, lo que estamos compartiendo, te afecta emocionalmente, puedes llorar porque vas a ser escuchada y apoyada. Y como eso podría decir un millón de cosas, ¿no? Y además os vais luego de viaje persiguiendo los autores, ¿no? Esto cuéntalo, porque más de uno vas a aumentar esa lista de espera que tienes. Sí, bueno, es verdad, es que tenemos una lista de espera muy grande. Le comentaba antes a ella que ahora somos dos líneas, María Moliné y el Miguel de Cervantes. Tenemos hombre y mujer. Y lo hicimos por la lista de espera que había, porque había personas que esperaban hasta 3 años para poder llegar a formar parte de Beus de Dona. Y ahora tenemos la misma lista de espera. Pero bueno, somos dos líneas, ahora somos 44 y efectivamente detrás de los libros nos vamos de viaje. Este año nos vamos a Irlanda, detrás de las cenizas de Ángela. En otoño hemos estado en Galicia, detrás de dos libros, de María Oruña, el Bosque de los Cuatro Vientos y de Dolores Redondo, Todo esto te daré. Y bueno, me parece, hemos recorrido la Ribeira Sacra. Y además son viajes en los que el compañerismo sigue existiendo, en donde nos reímos muchísimo, nos lo pasamos muy bien y aprendemos mucho, ¿eh? Pero hemos estado en Rumanía, en Escocia, en Portugal, bueno. Aquí tenim unes quantes teràpies, ¿eh? Risoteràpia, sí, la companyona, sí, tenim unes quantes. Us faig una pregunta a les tres perquè us animeu i us interrompeu. Què podem fer des de cada un dels vostres àmbits, des dels vostres camps, per visibilitzar les dones, per fer, diguem-ne, un llenguatge més inclusiu, però no jugant a duplicar, sinó un llenguatge que realment doni protagonisme a les dones? Què podem fer perquè els laboratoris tinguin claríssim que han de fer assajos de medicaments tenint en compte homes, dones, races diferents, abans, no? Comenceu, qualsevol de les tres. Bé, ara et portaré una mica a la contrària. Va, fes, que m'encanta. Però jo no estic gens d'acord amb això de la visibilització en general. A veure, en l'àmbit de la medicina, sí. Vull dir, jo fa molts anys que segueixo la Carme Valls i han fet una feina espectacular en aquest sentit per això dels símptomes, no? Vull dir que és un àmbit on clarament dominen els homes i ells no veuen les dones. Però això de visibilitzar, igual que incloure quan es parla de llengua inclusiva, fixeu-vos que són verbs transitius que necessiten un objecte. És a dir, algú ens visibilitza o ens inclou. Jo no vull que em facin favors, jo vull ser-hi. I sempre ho dic, no patiu, que si hi soc, ja em veuran. Aquesta percepció, o això que fa, ja dic, des dels anys 70 ja es parlava de la visibilització, és una presa de pèl perquè està fomentant també el nostre paper passiu en la societat. És a dir, ens fan el favor de visibilitzar-nos. Doncs això també ens incapacita com a dones. No, l'alternativa, quina és? No demanar que ens visibilitzin, quina és l'alternativa? Ser-hi. Ser-hi.
i voler-hi ser, perquè després també sabem totes aquestes històries del complex de la impostora i no sé, vaja, tu has de tenir l'experiència a l'hora de tenir convidades, que és molt més difícil, tot això ho sabem. Jo, per exemple, treballo a la Facultat de Filologia i Comunicació, allà històricament, des que jo hi era, des que jo hi estudiava, hi ha hagut un 80% de noies i un 20% de nois. Si tu veus les intervencions a l'aula, i consti que jo era de les que callava, però és al revés. O sigui, un 80% de nois i un 20% de noies. Hi ha noies que fan tot el grau sense obrir la boca. I jo sempre els dic, és que tant feminisme i tant els nens i les nenes, però després, quan sou aquí, qui escolta la vostra opinió? I mira, la setmana passada justament vaig ser al COI i vaig fer una xerrada per alumnes de batxillerat d'uns quants instituts d'allà. I vaig dir això mateix. I perquè allà tots els que havien intervingut eren nois, tots els que havien fet preguntes. Va intervenir una noia i va fer un discurs espectacular que em va venir a dir que el que era important no era això de si els nens o les nenes, que el que havien de lluitar era perquè una societat on no es maltractés les dones, en fi, un discurs feminista radical. I llavors li vaig dir, però te n'adones que és importantíssim que parlis, perquè no heu dit res i és molt més important el que has dit tu que el que he dit jo i el que hem dit tots aquí. Doncs és això, les dones hem de parlar, hem de ser-hi i hem de tenir voluntat de ser-hi. És l'única manera. I no, sisplau, no ens visibilitzeu, que no necessitem favors. Bueno, doncs escolta, aprenem unes quantes coses, deixem de dir homes i dones, nois i noies, socis i sòcies. M'estan avisant que jo, em passa com la Gràcia, em quedaria aquí tota la tarda escoltant-vos perquè estic aprenent moltíssim, però us demanaria per acabar, recomaneu-nos a tots 3 llibres per aprendre dels vostres respectius àmbits. Aquí fora hem fet una llista, jo tinc aquí un munt apuntats, compartiu algun, sisplau. Jo recomanaria Mujeres Invisibles, jo em permeto 2 en lloc d'un. Mujeres Invisibles per entendre què és la morbilitat diferencial, per què malaltim diferent i en què. I després La Luna Roja, Miriam sembla que es diu, Miriam Gray. Sí, crec que sí. Que té una visió de la dona i de la menstruació molt novedosa, bueno, encara que té molts anys el llibre, però de la dona com ésser cíclic, que no és que siguem histèriques ni estiguem boges perquè tenim alts i baixos, sinó que són les nostres hormones, i això ens permet veure el món d'una manera diferent. Tenim uns moments, quan tenim una menstruació, d'alteració de la consciència, que tenim els 5 sentits oberts i podem veure colors i paisatges i sentiments amb una intensitat que un home, per més que vulgui i sigui sensible, no pot, i que això és el complement. En fi, us recomano aquest llibre. Mujeres Invisibles. I després, només un apunt, molt ràpid, molt ràpid. Que estic d'acord amb la Carme en què ens hem d'empoderar. Llavors jo invito a totes les dones, grans, petites, nenes, que busquin dintre seu que la força hi és. I totes sabem que ens agrada i que no, i que aguantem i que no volem aguantar, i que tenim molta força, i que la busquem. I molt que dir. I molt que dir. Jo ja no sé si demanar més llibres, perquè després d'aquesta frase crec que ens ha quedat un final rodó, però en tot cas us dono l'oportunitat, si voleu proposar. Bueno, vinga, jo vull ser ràpida. Jo vull recomanar el llibre dels núvols, de Carme Martí, que el otro día la tuvimos en las jornadas feministas de Rubí. Es una mujer que ha recuperado, una escritora que ha recuperado la memoria histórica de una mujer tan importante como Neus Català. Y este último libro, pues es un libro que habla del interior de una madre y creo que es importante leerlo. Voy a recomendar otro, que es Tenemos que hablar de Kevin, por lo que nos marcó a todo el club de lectura con su lectura y sus tertulias. Y para finalizar, uno de Joan Didion, que es El año del pensamiento mágico. Bé, jo com que he estat abans a la taula anterior i he parlat la noia segalesa, m'ha recordat molt la història d'una escriptora nigeriana que també va anar a Londres amb 2 fills, després en va tenir 3 més, va tenir molts problemes amb el marit, es van acabar separant, però el cas és que ella volia ser escriptora, va escriure una novel·la i quan el seu home la va trobar li va cremar i li va dir, però com se t'acut a tu escriure? I ella li va dir, bé, és que la Flora Nwapa, que és una altra escriptora nigeriana, en aquest cas era Nigèria, també ho fa. I diu, bé, però ella és a Nigèria, tu aquí ets una ciutadana de segona classe.
La seva primera novel·la està traduïda al castellà i es diu Ciutadana de segona classe, i n'han traduït d'altres d'ella. Ella es diu Butch i Mecheta, ara ja és morta, però és una gran escriptora africana que... i la seva història m'ha recordat molt la que he sentit aquí abans mentre estava aquí asseguda. Una visió des d'una perspectiva diferent. Moltíssimes gràcies a les tres, us deixem feina a tots, tenim molts llibres per llegir d'aquestes recomanacions. Gràcies. A vosaltres. A vosaltres.